Han preguntat també per la piscina coberta. Això ho contesto jo mateix abans de donar la paraula als regidors. La piscina coberta, estem en la situació que vaig informar per última vegada en un plenari interior, el que passa que en els passos estan més adelantats. La liquidació ja fa temps que està per eixir, però encara no ha eixit. Vaig estar parlant amb el lletrat que està portant aquesta liquidació i em va dir que probablement la setmana que ve ja tindríem una proposta de liquidació damunt la taula que l'ha estat coordinant en el cap de la secció de contractació d'aquest Ajuntament i que després l'haurà de revisar també la intervenció municipal de cara al que són tots els aspectes econòmics que vagin vinculats a aquesta liquidació. Paral·lelament s'està treballant també en els plecs per a redactar el projecte d'acabament de les obres, perquè sí que és cert que hi ha un projecte d'acabament que han fet els tècnics municipals a efectes de liquidació de la concessió, però una qüestió és el projecte final d'obra a efectes de liquidació, que és, seguint el contracte que es va fer en el seu dia l'any 2008, ara s'ha de fer un nou en els preus d'avui en dia, també tenint en compte de quina piscina volem avui en dia, que legalitze les instal·lacions i que tingui en compte moltes coses que per desgràcia en aquell moment no es van tindre. Aquesta contractació supera el que són els 18.000 euros d'un contracte menor i per tant s'ha de fer una licitació i s'està treballant en ella per a encarregar el projecte final d'obres. Sí que m'agradaria que quedara clar a tots els regidors de la Corporació Municipal i també a la ciutadania que ens escolta que el govern municipal està posant tots els esforços per a desatascar el que és la piscina coberta i que algun dia, que evidentment i conforme sempre he dit tardarà encara per lo que són la complexitat dels expedients, els usuaris de tavernes de la Valldigna la puguen utilitzar. S'ha de recordar en aquest sentit que la passada legislatura ja es van donar uns passos perquè la mateixa concessionària poguera reflotar-se econòmicament i que l'Ajuntament no haguera de posar més diners. L'Ajuntament es va adherir al concurs de creditors perquè este fora viable, va autoritzar a la concessionària a que hipotecara la concessió per tal de poder agarrar finançament i es va aprovar el modificar del projecte. Com sempre hem dit, l'empresa és una empresa poc seriosa, mai ha complit en el que ha dit, mai ha tingut ningú interès, només de paraules però mai de fets, la qual cosa a mi tampoc m'estranya, per això va traure esta nefasta puntuació en el que va ser l'adjudicació i a pesar d'això els antics governants li van adjudicar una concessió tan important i aleshores descartada la via d'aquesta empresa poguera reflotar-se va ser quan varen començar el que és el rescat de la concessió i en aquest sentit ja este plenari va aprovar el que va ser la resolució del contracte previ informe del Consell Jurídic Consultiu. Això va ser a finals del 2016 i en el 2017 ha sigut quan s'ha estat tratant el que és la liquidació de la concessió i en aquest sentit es van fer dos contractes d'auditoria en coordinació a l'oficina tècnica de l'Ajuntament i això, com bé ha dit al principi, està ja a punt d'acabar-se. Quan això estigui acabat ho portarem al plenari per aprovar la liquidació i serà quan ja ens haurem de posar mans a l'obra per a poder contractar el projecte d'acabament. Quan tinguem el projecte d'acabament haurem ja de consignar-ho en els nostres pressupostos, que haurà de ser normalment a través d'un préstec bancari, s'hauran d'acabar les obres i quan ja estiguen acabades les obres traure un nou contracte, en aquest cas de prestació de serveis o una concessió, el que decidim, i són passos que anem donant-los de forma decidida i valent, però que són molts els que encara queden. Per això jo sempre he dit que d'ací a que la piscina estigui en marxa encara queda molt
I per això a mi em sobtava molt quan hi havia un determinat candidat a l'alcaldia que deia que l'obriria a finals de 2015, quan era impossible, perquè tenint en compte conforme estava tot és que era materialment impossible. I ara una vegada esta alcaldia ha explicat la situació de la piscina coberta, sí que dona la paraula als regidors perquè puguin